Aquest dimarts es publicaven oficialment al butlletí de la província els candidats i candidates inscrits a la circumscripció de Cardedeu per les properes eleccions municipals. Fins a 7 candidatures que demanaran el vot als ciutadans a partir del 12 de maig, dia oficial d'inici de campanya. Tot i així, ja fa setmanes que els diferents partits han iniciat diversos actes de precampanya per donar a conèixer les seves propostes. Joan Masferrer, d'Esquerra Republicana, Josep Quesada, del Partit Socialista de Catalunya, Núria Romero, d'En Comú Podem, Jordi Abad, de Gent pel Canvi, Xavier Orozco, de Junts per Cardedeu, Blai Taberner, de la candidatura d'Unitat Popular, i Antonio Zamorano, del nou partit Valents, encapçalen les llistes de les diferents candidatures. Per tal de poder donar a conèixer cadascun dels candidats, Ràdio Televisió Cardedeu inicia una programació especial a partir del dimarts 2 de maig. Cada tarda podrem conèixer un dels candidats o candidates en dos formats diferents d'entrevista, excepte en el cas d'Antonio Zamorano de Valents, que, degut a temes personals, no ha pogut participar a les entrevistes. D'una banda, Núria Lázaro i Lluís Benzal ens porten les entrevistes Coneixem A, un format de programa fresc i distès que ens permetrà conèixer la cara més humana i personal dels diferents caps de llista. Les entrevistes es podran veure cada tarda de dimarts a dijous a 8:45. He volgut tornar a fer unes entrevistes més disteses per conèixer a la persona i no tant a la persona política. És per això que hem fet unes entrevistes molt disteses en un format de podcast amb el Lluís Benzal al jardí del Museu Arxiu Tomàs Balvell de Cardedeu, on podreu conèixer doncs, aspectes que no coneixeu d'aquestes persones que es presenten alcaldes de Cardedeu, des de què feien a la seva infantesa, a l'adolescència, si van ser molt gamberros o no, i parlem una mica de tot, reflexionem de la vida, de la societat i un llarg etcètera. I com us deia, doncs, és molt més enllà de la política, sinó qui són aquestes persones. Cada dia i una hora més tard, la Maria López ofereix l'entrevista en profunditat del mateix candidat, una manera de conèixer les propostes polítiques de cada partit. L'objectiu una mica amb aquestes entrevistes una mica més en profunditat és bàsicament que els diferents candidats i candidates puguin exposar el seu programa polític. Ja no mirem tant qui es posa al capdavant de la llista, sinó una mica què hi ha en el seu programa i quines propostes en concret tenen. No es tracta de posar a ningú contra les cordes ni en situacions complexes, és bàsicament donar aquest espai per tots els candidats perquè puguin exposar bé el seu programa i d'alguna manera respondre a una sèrie de preguntes molt de caire polític. Evidentment, a partir d'aquí, cada candidat ha pogut fer servir aquest espai doncs, com d'alguna manera li ha encaixat amb el seu programa. Alguns potser han tirat més de filosofia de partit i altres doncs, potser han aterrat propostes de manera una mica més concretes. No? Aquí no ens hi fiquem, cadascú d'alguna manera ha fet servir aquest espai per exposar les seves propostes i cadascú ho fa a la seva manera. A més de les entrevistes individuals, el dia 11 de maig el Tarambana tornarà a acollir la política de cafè en un seguit d'entrevistes ràpides als candidats i candidates, emeses en directe i presentades per Ana Fernández i Josep Anton Serrano. Ja en plena campanya se celebrarà el debat electoral amb emissió en directe el dia 25 de maig des del Teatre Auditori. La programació especial d'eleccions tancarà amb la cobertura de la jornada electoral el mateix 28 de maig, amb enquestes a peu d'urna, connexions en directe des de les seus dels partits, entrevistes i actualització de resultats en temps real. Una cobertura global que tirarà endavant gràcies als voluntaris i voluntàries de Ràdio Televisió Cardedeu i que permetrà no només conèixer els caps de llista de cada partit, sinó també seguir al detall la jornada del 28M. Podem fer valoració de la nit definitiva.